Aquest dimarts s'han lliurat els premis del concurs d'aparadors de Nadal que va organitzar l'Ajuntament de Gavà a través de l'IMPAC, l'Institut Municipal de Promoció i Activació de la ciutat. L'acte, que s'ha celebrat a la sala de juntes de l'Ajuntament, ha comptat amb la presència de l'alcalde Joaquim Balcera, que ha lliurat els premis als 3 comerços premiats entre els 40 que van participar al concurs. La sala de juntes de l'Ajuntament ha estat l'escenari de l'entrega de premis del concurs d'aparadors de Nadal que es va celebrar durant el mes de desembre. L'alcalde de la ciutat ha donat els diplomes acreditatius als guanyadors del concurs. El primer premi per a Tus manos hablan, el segon per a Amalgama i el tercer per a Moda Xarol. Els criteris que el jurat va valorar per donar els premis van ser l'originalitat, la qualitat artística, la creativitat i la relació del producte a l'aparador i el lligam amb el municipi. Des de l'Ajuntament, a través de l'IMPAC, es desenvolupen diferents iniciatives, com ara cursos de formació per tal de donar suport al comerç de la ciutat, especialment el de proximitat. L'alcalde ha destacat durant l'acte la importància d'aquestes mesures. Important el tema de la promoció del comerç de proximitat, que no solament amb aquest tipus d'accions, sinó d'altres accions que desenvolupem durant tot l'any, i també d'altres decisions que tenen a veure fonamentalment amb les inversions que fem. Aquest era el primer any que el concurs se celebrava al Nadal i en aquesta ocasió han participat una quarantena de comerços. Amb aquest concurs es pretén crear incentius per a que els ciutadans comprin als comerços de la ciutat. Creiem que la participació ha estat elevada i la qualitat també ha estat gran. I què es pretén amb aquests aparadors? Fer-vos propaganda, buscar difusió, buscar el motiu perquè la gent, quan passegem, ens parem a veure el comerç de la ciutat. Pel que fa als comerciants premiats, estan satisfets més enllà del premi per la repercussió sobre la clientela. M'agrada molt fer aparadors, és del que més m'agrada. El que més m'agrada és comprar i fer aparadors, el que menys el tracte amb el públic. Així que ja veig al revés que tothom, perquè soc una mica així vergonyosa i el que més m'agrada és això, fer aparadors i combinar colors i tot això. De cara a la clientela els agrada molt que tu participis i si guanyes millor, ¿no? Els sembla que és, no sé, els sembla que és una mica seu, ¿no? També. Y después de esta experiencia, lo que he dicho antes, nos apuntaremos más veces. Ara els comerços premiats tenen el llistó alt de cara a les properes diades especials en les que s'acostuma a guarnir l'aparador. La propera cita serà al Carnestoltes, en aquesta ocasió, però sense premis en joc. Molts comerços decoren els seus aparadors expressament per a diverses èpoques de l'any, ja sigui per Nadals o per la tardor o fins i tot per Carnestoltes, sense necessitat que es convoqui un concurs d'aparadors. És el cas d'alguns dels guanyadors del concurs d'enguany, que van guarnir el seu aparador sense saber que participarien en el concurs. Un aparador ben atractiu sempre ajuda a fer clientela nova. Esta vez es que no me había enterado tampoco, así que esta vez ha sido la primera. Creo que otra vez, pero fue en la primavera, creo. Y hace un par o 3 de años. Doncs perquè vam fer un curset a l'Ajuntament i vaig pensar, em va arribar per e-mail que feien el concurs i així, i m'apuntaré, no em costa res, l'haig de fer igualment, l'aparador. Pel que fa als guanyadors d'enguany, cadascun d'ells va apostar per un estil en concret, alguns d'ells amb una gran dosi d'imaginació i d'altres pensant molt com decorar l'aparador abans d'hi posar-s'hi. És el cas del comerç guanyador, Tus manos hablan. Yo lo que hago todos los años es, primero siempre miro mucho a ver qué veo, qué ornamentos encuentro, qué colores, y entonces depende de lo que veo, a veces me puede llevar incluso 2 días, de mirar un día, después otro, y después, lo que me da la inspiración. D'altres, com és el cas del segon premiat, Amalgama, van apostar per la innovació i la creativitat, fent pastissos i ninos amb tovalloles i estovalles. Això ho vaig veure, ja està vist, no està inventat, el que passa que la idea va ser ficar-ho de Nadal i amb nubis, o sigui, els pastissos en si ja existeix, això ho vas a Barcelona, però sempre són igual, amb fruites i així, i llavors vaig pensar per això, tunear-los una miqueta, i les nines igual. Un cop comences a muntar, pots fer tipus faldilla, tipus vestit, les vas canviant, i van quedant diferents. Moda Xarol, el tercer premi, va buscar en el color i en el fet de mostrar bé els seus productes la font d'inspiració. Normalment nosaltres intentem mirar els colors que estan de moda i que es vegi molt bé el producte que tenim nosaltres. Vull dir que la gent quan mira l'aparador sàpiga molt bé el producte i en funció nosaltres anem fent la decoració.
Res més, vull dir, tampoc té tant secret, no? Sigui com sigui, la voluntat dels comerciants és guarnir l'aparador per fer atractius els productes que venen a la seva botiga. Un guarniment que en aquest cas han tingut més premi més enllà de les vendes que hagin aconseguit.